Hola i benvinguts. En aquest vídeo tutorial empatitzarem una miqueta amb totes les disfuncions que ens podem trobar des del punt de vista de competències digitals. Per fer-ho, utilitzarem una aplicació o plugin que es pot incorporar al nostre navegador Google Chrome. Aquesta aplicació es diu Funky. Per descarregar-la, només haurem de fer clic, se'ns obrirà la botiga de Google Chrome i haurem d'afegir aquesta extensió. Una vegada la tindrem instal·lada, podrem estar en qualsevol pàgina, com per exemple aquesta mateixa del curs, i accedint a les extensions, en la cantonada superior dreta, seleccionarem el Funky per tal de poder simular diferents situacions de disfuncionalitats. Per exemple, anem a començar per una que sigui molt visible, com pot ser la dislèxia. Només donant-li Start ja podem veure com van canviant aquestes paraules. Nosaltres el podem habilitar a una velocitat més alta o més baixa, el que seria aquesta barreja, i fins i tot podem pausar-ho per veure com un contingut digital, encara que nosaltres el veiem bé, per a un dislèxic pot ser una miqueta més farragós i hem d'empatitzar una miqueta amb ells. Si tornem a fer que barregi, doncs, com podeu veure, va provocant aquest mateix efecte. Anem a una altra disfunció que seria els colors. Això seria la visió normal, us heu de fixar sobretot en aquesta imatge de l'aplicació del Funky, d'acord? Que seria amb aquests colors. Però hi ha diferents disfuncionalitats. Per exemple, la gent que només veu en grisos, aquesta que ja canvia una miqueta els colors, la del verd i el vermell, que no tothom té la mateixa potència o la mateixa capacitat de veure els colors, i com podeu veure els colors canvien. Això ho hem de tenir present quan nosaltres fem referència a aquests colors durant la docència. Què més tenim, per exemple? Podem tenir problemes de motrius, que seria aquest exemple d'aquest tipus de disfuncionalitat. Nosaltres podem baixar o pujar aquesta tremolor i podem veure el resultat. Veieu? Jo no estic movent el ratolí, però el que simula és justament aquest moviment no controlat i com dificulta l'accés als links. Si jo augmento una altra vegada aquesta tremolor, que la posem a 3, i torno a la pàgina, fixeu-vos com ara ja és una miqueta més difícil, des del punt de vista d'aquesta accessibilitat, accedir a quins links i a aquestes configuracions. Què més tenim en aquesta aplicació? Doncs tenim altres, Per exemple, la visió de túnel per la gent que està perdent la capacitat visual. D'acord? Parem aquesta i podem veure aquesta sensació de que només veu un punt en la pantalla, llavors no poden contemplar el tot o la perspectiva dels continguts digitals. O, per exemple, podem simular una miqueta la hiperactivitat. Fins i tot l'aplicació et diu que vigilis perquè a partir d'ara començaran a sortir moltes coses a la pantalla que intenten simular el que pateix una persona que té justament aquesta disfunció, perquè veieu com pot ser d'engorrós aquests tipus de disfunció. Llavors, mitjançant aquesta plugin, que és gratuïta, uns quants dies podem experimentar i podem fer experimentar al nostre alumnat el que seria tot un conjunt d'aquestes disfuncionalitats perquè empatitzin una miqueta i sobretot perquè siguem conscients de la importància de l'accessibilitat i de com confeccionem els nostres continguts digitals. Això és tot. Fins la propera.